Un total de 47 municipis catalans s'han aplegat en una nova associació, l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, l'AMEP. El seu objectiu és que els ajuntaments puguin gestionar la xarxa elèctrica dels seus municipis. Diuen que només d'aquesta manera es pot arribar a un model energètic just, democràtic i sostenible. Hi ha representants d'arreu del territori, incloses les quatre capitals catalanes, a més de municipis com Terrassa, Sant Cugat del Vallès, Tàrrega, Amposta i el Prat de Llobregat. En total representen més de 2,5 milions d'habitants. Terrassa ha estat l'anfitrió de la presentació de la MEP, recordant el recent procés de municipalització de l'aigua. I podem dir que som clarament un referent en la lluita pel dret humà a l'accés a l'aigua, en la lluita contra la pobresa energètica, en la defensa també de la sobirania municipal i de la ciutadania enfront dels poders econòmics, les multinacionals i els oligopolis. Ho hem fet amb l'aigua i amb l'habitatge i ara també ho volem fer amb l'energia. L'objectiu de la Unió Europea és que el 2030 el 42% de l'energia sigui renovable. Avui a Catalunya aquesta xifra amb prou feines arriba al 8%. El nostre repte com a país ha de ser assolir el 100% d'energia renovable. I això s'ha de fer començant des de baix, des dels municipis i amb llur ciutadania, i no pas obrint les portes de bat a bat als oligopolis. La MEP, que té previst constituir-se a l'octubre, haurà de pressionar Madrid per aconseguir un canvi legislatiu que permeti als municipis gestionar la xarxa elèctrica que els abasteix. L'Ajuntament de Terrassa ha activat tot un seguit de mesures amb l'objectiu de contenir possibles rebrots del nou coronavirus. El govern municipal afirma que la situació sanitària a la ciutat és raonablement bona i està sota control. Tot i això, reconeix un cert repunt de casos amb xifres similars a les d'inici de maig, quan la corba ja anava a la baixa. En la darrera setmana a Terrassa s'hi han detectat 23 nous positius, més del doble que els 9 o 10 de les setmanes anteriors, i la majoria corresponents a infants i joves. L'objectiu del consistori, doncs, és impedir que aquests casos vagin a més i a la vegada aconseguir-ho imposant el mínim de restriccions possibles al dia a dia dels terrassencs. La més destacada de les noves mesures és la suspensió de les activitats previstes per la Diada de Sant Jordi de dijous vinent. Es permetrà, això sí, que cada llibreria i cada floristeria pugui plantar una parada davant del seu establiment. En els actes públics programats es revisarà cas per cas la conveniència o no de suspendre'ls, intentant sempre prioritzar el compliment de les mesures de prevenció que ja s'estan aplicant. El ple municipal i els consells sectorials i territorials tornaran a celebrar-se per via telemàtica. Pel que fa als establiments de restauració, l'equip de govern compta a plantejar un paquet de mesures específiques al Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, així com un increment de les inspeccions a les terrasses. L'Ajuntament enceta un nou programa de desinfecció de mobiliari urbà en zones especialment concorregudes, com són les properes a equipaments sanitaris, i també amplia el dispositiu de repartiment gratuït de mascaretes a tots els districtes, a través dels centres cívics i el casal de Camp Parellada. Això significa el tancament del centre de distribució que hi havia fins ara al casal del Vapor Gran. A més, Terrassa ha ofert a la Generalitat la possibilitat que el personal municipal doni suport a les tasques de rastreig de casos que du a terme el Departament de Salut. Aquesta col·laboració s'ha de concretar en els pròxims dies a través d'un conveni de col·laboració o també hi participarà la Creu Roja. Des del consistori agarenc es faran trucades de seguiment a persones i col·lectius vulnerables, com ja es va fer durant el confinament. Prop de 300 persones s'han aplegat aquest divendres al vespre per rebre Josep Rull davant l'Ajuntament de Terrassa. L'exconseller ha arribat al Raval de Montserrat entre els aplaudiments i crits de llibertat dels presents. L'acompanyava la seva dona, la regidora Meritxell Lluís. Era el primer dia de Rull amb el tercer grau penitenciari, la mesura coneguda com a règim de semillibertat, que a partir d'ara li permetrà passar a casa els caps de setmana i tornar a pernoctar a la presó de Lledoners de diumenge a dijous. La convocatòria per rebre Josep Rull ha estat una edició especial dels Cants per la Llibertat, que es van començar a fer setmanalment al novembre de 2017 i que només la pandèmia va interrompre. Jo només tinc una paraula que em sembla que els presos polítics, els exiliats, és la paraula que repetirien fins a l'extenuació. Gràcies, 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 perquè sempre hi heu estat, perquè us hem sentit a prop, perquè hem vist el vostre glatí, la vostra dignitat, el vostre acompanyament, el vostre escalf,
I això en els murs d'aquest captiveri ignominiós, això és el que ens ha donat tota la força. No sabeu com he arribat a somiar aquest Raval, les fotos que m'enviaven, els músics, els cants per la llibertat. És tan extraordinari això que aquest poble és capaç de fer. I disculpeu, quin orgull de ser català, quin orgull de ser terrassenc. Josep Rull ha compartit també la felicitat que li ha suposat haver passat la tarda passejant amb normalitat pel parc de Vallparadís, acompanyat pel seu fill petit. L'exconseller està empresonat des del març de 2018. Dos anys després, aquest mes de març, va poder sortir de la presó per anar a treballar en una nova feina a Mútua Terrassa. Amb aquesta abraçada, Raül Romeva s'ha retrobat amb l'alcaldessa Mireia Ingla i amb Sant Cugat. L'exconseller, que passarà el seu primer cap de setmana fora de la presó fent ús del tercer grau, ha estat rebut a l'Ajuntament pels regidors d'Esquerra, Junts i la CUP i pel conseller d'Afers Exteriors de la Generalitat, Bernat Soler. En un acte institucional a la sala de plens del consistori, Romeva ha signat el llibre d'honor de la ciutat i ha fet una crida al diàleg. Som on som perquè tenim una situació que hem de resoldre, i aquesta situació la volem resoldre i l'hem de resoldre d'una manera política, d'una manera raonada. Perquè, en definitiva, aquí només hi ha un futur que valgui, i és exactament aquest, que és la llibertat individual i col·lectiva que tothom es mereix. Més enllà dels representants polítics, desenes de persones s'han reunit davant l'edifici consistorial per rebre Romeva, que ha agraït el suport de la ciutadania i ha tingut un record especial i emotiu per als castellers de Sant Cugat i Fri Romeva. Per la seva banda, Ingla també ha recordat que Romeva encara no és lliure i que continuaran reivindicant que l'exconseller hauria de poder ser a Sant Cugat cada dia i no només els caps de setmana. A partir d'ara, l'exconseller i la resta de presos de l'UO podran sortir de la presó durant el dia i hauran de tornar per dormir de dilluns a divendres. Recerca infructuosa a Sant Llorenç Savall per trobar nous indicis del terrassenc desaparegut el 9 de juny, Melchor Roldán. Aquest dissabte al matí, l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat un dispositiu civil format per un centenar de persones coordinades pels bombers de la Generalitat i amb la col·laboració de les agrupacions de defensa forestal de la comarca. També n'han pres part una cinquantena de voluntaris entre familiars i amics del desaparegut. La família vol respostes, no?, davant d'una situació i d'una incertesa molt gran. També els provoca un gran patiment, no?, la desaparició d'una persona estimada, que en cap cas no hi havia cap indici previ que fes pensar, doncs, que passaria això, i per tant, doncs, estan molt, molt afectats, i en aquest cas el que volíem és expressar també el suport de la ciutat de Terrassa i de tots els voluntaris i dels ADFs, els bombers, que els hem d'agrair profundament que avui s'hagin bolcat per organitzar avui dissabte aquesta cerca col·lectiva. L'espai de recerca han estat els entorns forestals d'on es va localitzar el cotxe del terrassenc, la urbanització Les Marines de Sant Llorenç Savall. Els bombers han repartit els voluntaris en diferents grups que han pentinat la zona ampliant el radi de 500 metres que al seu moment havien registrat els Mossos d'Esquadra. Obrir una mica més el camp, que és el que ens ha demanat la família, és una recerca que ja s'ha fet en tres ocasions, en tres jornades. S'ha repetit diverses vegades i s'ha fet intensivament i s'ha fet amb gossos. Aquesta vegada el que farem serà obrir una mica més el cap. Melchor Roldán té 34 anys i fa 1,80 m d'alçada. Tot i que fa setmanes que se n'han difós cartells per la comarca, encara és hora que n'aparegui cap pista nova. Qualsevol persona que en pugui tenir informació ho ha de notificar al telèfon d'emergències, el 112. El Terrassa s'ha classificat per la final del play-off express d'ascens a segona B després de derrotar aquest diumenge l'Europa per 1-0 a l'estadi municipal de Badalona. Un solitari gol de Sergi Arranz en el primer minut del segon temps ha conduït els de Xevi Molís a la darrera eliminatòria, on es trobarà l'Hospitalet. El Terrassa li valia l'empat contra el quadre escapulat, que ha sortit a per totes des del primer minut, forçant 5 corners en els primers 7 minuts. A poc a poc els terrassistes s'han tret la pressió de sobre i han començat a controlar el partit. Pobes i Àlex Fernández han disposat de les millors ocasions, però ha estat el davanter de l'Europa, Joel Jorquera, qui ha pogut avançar el seu equip abans del descans.
L'eliminatòria s'ha resolt a la represa. Als 30 segons, Arranz no ha arribat a connectar amb la pilota en un contraatac, però en la segona acció, a la sortida d'un córner, el davanter gironí ha pentinat la pilota al fons de la xarxa. L'Europa estava obligat a marcar dos gols per capgirar el partit, però la falta de punteria dels seus davanters i un Terrassa infranquejable en defensa han mantingut l'avantatge dels de Molist. Ho havia dit que nosaltres el que necessitàvem era marcar. Per què? Perquè al final l'equip més golejador, no, inconscientment jo pensava que ens marcarien algun gol. Per què? Perquè al final si tens tants jugadors amb tant desequilibri, el normal és que et marquin. No ha sigut així i hem tingut la sort de guanyar. A més, en porteria zero, doncs millor. Però ara contra l'Ospi seguirem pensant el mateix, que hem d'anar a marcar un gol, intentar defensar bé, un equip que generarà uns problemes també molt grans, perquè al final té una plantilla molt àmplia. I bueno, nosaltres a fer el nostre partit, a fer-ho bé, i si tenim una mica de sort, doncs l'any que ve estarem a segona B. Content per la victòria, content perquè bueno, hi ha hagut una mica de revolt amb el gol i al final bueno, he vist un vídeo fa re que el fico jo, però bueno, l'han celebrat 5 persones, però bueno, en general crec que l'hem controlat el partit i el gol ens ha donat molta vida perquè ells marcar 2 és un hàndicap important. Ens hem hagut de fer forts veient doncs, els primers 5 minuts que han tingut ells. I com tu dius, doncs, bueno, la setmana que ve és una data de guerra, que a partir de dimecres hem de començar a preparar. No tindrà res a veure amb el partit d'avui, primer de tot perquè ara som nosaltres els que hem de sortir a guanyar i segon perquè tenim un rival completament diferent doncs, al que ens hem trobat avui. No? Dissabte a les 8 del vespre i també a Badalona es decidirà qui puja a la categoria de bronze. El Terrassa no ha tingut a Badalona l'escalf dels seus aficionats, però aquests s'han encarregat d'injectar-los tota la força necessària. Un centenar de socis i penyistes s'han apropat fins a l'estadi olímpic per acomiadar la plantilla quan marxava amb autocar fins a l'escenari del partit. Dues hores abans de l'inici, cos tècnic i jugadors arribaven a un municipal de Badalona custodiat amb fortes mesures de seguretat. A l'entrada al recinte, un gran cartell recordava als pocs assistents les mesures a seguir per la Covid-19. S'havia de rentar les mans amb solució hidroalcohòlica, prendre la temperatura, guardar la distància de seguretat i portar la mascareta. Els directius tant de Terrassa com d'Europa les duien personalitzades. Només la premsa acreditada hi ha pogut accedir. Hi havia cares conegudes, entre ells l'expresident del Terrassa, Quico Sánchez, i alguns dels seus antics col·laboradors. Jordi Cuesta ha arribat mitja hora abans de la semifinal. Ha estat rebut pel president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteres. El màxim accionista del Terrassa confiava en l'accés a la final. Les sensacions són molt bones. Realment és un play-off molt atípic. Crec que potser en la vida ens trobarem una situació semblant, però bueno, hem d'aprofitar i creiem que són dos partits només. Primer pensem en el primer i realment l'equip ve molt preparat. Hem vist els dos equips anteriors que van jugar ahir que també anaven molt preparats, o sigui, jo crec que estarà tot molt igual. En qualsevol petit detall es decidirà l'eliminatòria. I des de que vaig arribar al mandat vaig prometre que intentaria, em deixaria la pell i ho estem fent per intentar de pujar com a mínim a segona B, que és el primer objectiu. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Projecció de la ciutat, Isaac Albert, i el regidor d'Esports, Miguel Ángel Moreno, han estat les autoritats que s'han desplaçat des de Terrassa. També hi havia Alfredo Vega, en qualitat de diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona. Tots ells a la llotja i guardant distància. S'ha guardat un minut de silenci en memòria de les víctimes per la pandèmia. Comença el partit i la incertesa en el marcador genera nervis a la graderia. El gol d'Arranz o de Poves, que cadascú extregui les seves conclusions, tranquil·litza la parròquia terrassista. L'Europa n'havia de fer dos. Xavi Molist dona les últimes instruccions en les pautes d'hidratació. Des de la banda demana seny i no deixa de mirar el temps que resta per acabar la semifinal. Al final, victòria per 1-0, celebració a la gespa, al vestidor i també a l'Olímpic. Bengales i focs artificials han rebut a l'expedició del Terrassa, que dimecres començarà a preparar la final contra l'Hospitalet. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha reobert portes aquest diumenge al matí amb l'estrena de l'exposició gratuïta Decorum, vestir la casa per a l'ocasió. Sense acte d'inauguració ni pràcticament visitants, l'equipament ha tornat a la feina amb les mesures de seguretat pròpies d'aquests temps de pandèmia. Aforament limitat, mascareta obligatòria i a l'entrada al museu gel hidroalcohòlic i presa de temperatura.
Pel que fa a la mostra, ubicada a la primera planta de l'edifici, és el fruit de 2 anys de preparació, on el Museu Tèxtil ha treballat colze a colze amb l'Associació per a l'Estudi del Moble. Una reproducció de la carpa on vivia el rei Jaume I durant les campanyes militars rep els visitants per iniciar un recorregut històric per l'interiorisme de casa nostra. Mobles i teles de la llar, en total un centenar de peces sovint inèdites que han cedit institucions i particulars, mostren l'evolució del disseny d'ús més domèstic fins a arribar al 1923, on la utilitat i el confort van començar a imposar-se al luxe. L'exposició estava prevista inicialment per al 19 d'abril, però es va haver d'ajornar a conseqüència del confinament. Decorum es podrà visitar fins al 28 de febrer, tot i que el museu romandrà tancat durant aquest mes d'agost. Donar una segona vida als arbres caiguts és l'encàrrec que el Consorci del Parc Natural de Collserola ha fet a 2 artistes perquè els arbres morts es converteixin en obres d'art i disseny, en concret en bancs per seure-hi. Arian Patú i René Müller són els 2 encarregats de materialitzar aquesta iniciativa, que cristal·litzarà amb la construcció de 6 bancs que s'instal·laran a diferents municipis de l'àmbit de Collserola. Amb aquesta filosofia de treballar in situ, amb recursos locals, de quilòmetre zero, i amb aquesta idea sempre de guardar aquest costat natural de la fusta, del tronc, perquè es vegi el seu origen i la seva història. Els arbres utilitzats o bé s'han hagut de talar per prevenir d'incendis o bé van caure durant el temporal Glòria. Amb aquests seients rústics amb un missatge gravat, es vol promoure el respecte cap als boscos. La idea surt d'intentar traslladar un missatge de que els boscos són sistemes dinàmics, de que els arbres creixen, de que viuen i també moren, però que també són necessàries actuacions de gestió forestal, és a dir, de vegades s'han de tallar arbres preventivament, per exemple, per actuacions de prevenció d'incendis. El primer banc ja s'ha instal·lat al turó d'en Cors, a Vallvidrera, i el segon s'està construint a Sant Medí. Acte de mínims per celebrar els 10 anys dels trabucaires Fadarins de Terrassa. Ofrena floral al monòlit del passeig de Joan Miró. La colla hauria bufat les espelmes d'aquesta primera dècada de vida per la Fira Modernista, suspesa per l'estat d'alarma. Ara, davant la commemoració dels fets del 22 de juliol, han suspès els actes habituals com la cercavila i el nomenament del trabucaire d'honor. Tot i tenir-ne el permís de la subdelegació del govern, la colla ha decidit que en la situació actual la decisió més responsable era organitzar un esdeveniment de format més reduït. Avui no hem fet la cercavila, no hem nomenat un trabucaire d'honor, malgrat i que avui voldríem retre un gran homenatge a totes les persones, a tot el personal, a totes les persones de tot el nostre sistema sanitari que han donat molt, alguns han arribat a donar la vida, hem perdut molts companys, hem perdut companys i jo sé que he perdut companys de la meva especialitat, de la meva edat, que han mort en aquesta pandèmia, però per responsabilitat ens toca ser-hi. A més de l'ofrena i el parlament del president de la colla, el graller del grup ha interpretat l'Estapera i els Segadors, davant gairebé una 30ena d'assistents. La commemoració dels fets del 22 de juliol, motiu principal de la creació dels Fadarins de Terrassa, recorda el dia de 1872, quan Terrassa va rebutjar l'atac de 500.000 de carlins que pretenien cobrar la vila un tribut per finançar la guerra. La gesta es considera el motiu perquè 5 anys després el rei Alfons XII concedís a Terrassa el títol de ciutat. Aquest dissabte al vespre, Lou Royce ha presentat al Castell Cartoixa de Vallparadís Microcosmos, el 4th disc de la cantant i pianista sabadellenca. Es tracta d'un conjunt de cançons inspirades per la maternitat de l'artista, un fet que li ha capgirat la vida i que, segons ha explicat a Canal Terrassa, també es nota musicalment. Clar, el fet de tenir la criatura sempre amb mi, s'imposava al piano i jo feia les meves harmonies habituals, diguéssim,
la criatura potser posava els dits al piano i sonaven sonoritats que jo no m'esperava, no? I llavors ha sigut maco en aquest sentit perquè s'hi ha afegit aquesta nova mirada i sumat a la meva nova mirada al món, doncs trobo que he arribat a un lloc que per mi era totalment inhòspit. El concert formava part del cicle Terrassa Música Moderna i ha estat l'estrena absoluta de Microcosmos, un disc publicat a finals de març i que, a conseqüència de la pandèmia, encara tenia pendent presentar-se davant del públic. Que això hagi passat per primer cop a Terrassa, en cap cas era la situació somiada per una cantant de Sabadell com és Lou Royce, però tampoc treu que dediqui paraules d'elogi per la programació cultural de la ciutat. Fa de mal dir, perquè sóc sabadellenca, però tinc admiració cap a Terrassa, en el sentit sobretot cultural, perquè també trobo que estem anys llum, què vols que et digui. En aquest concert a Terrassa, Lou Royce ha comptat amb l'acompanyament del guitarrista Santi Careta.